acompanyarem el Bergantes fins que entre aigua viva, ja en terres de Terol. El punt de partida es troba als afores del santuari de la Balma. Conta una llegenda popular que la Mare de Déu se li va aparèixer a un pastor manc de Sorita en un abric d'esta cinglera. L'oveller va recuperar miraculosament el braç en despertar de la seua dormida. En gratitud, els veïns van construir en el lloc de l'aparició un santuari excavat a la paret de la roca. La construcció està dedicada a la Mare de Déu de la Balma. Al peu d'este lloc sagrat circula la carretera CB14 cap a Terol. Justament, a 1 km i 400 metres de la Balma, trobarem a mà dreta una pista de terra que ens conduirà cap al riu. Per ací podem deixar el vehicle i caminar. Des d'ací seguirem un sender de xicoter recorregut que passa per antics molins, masos abandonats, una font d'aigua fresca, una paret rocosa majestuosa plena de voltors i finalitza en el ruïnós però magnífic Mas del Xorrador, al costat del terme d'Aigua Viva. Farem camí durant 7 quilòmetres d'anada i, si volem, els mateixos de tornada. En total, unes 5 hores si triem la ruta completa o poc més de 2 si ens decidim per la curta. Javier Marcos, biòleg i escriptor, ens guiarà en el camí. Ha escrit un llibre titulat Rutes salvatges, on es proposa caminar per diversos paradisos naturals de la geografia valenciana. Lo interesante de esta ruta, yo diría que es su valor medioambiental, porque es de los ríos mejor conservados de la Comunidad Valenciana. Encontramos una fauna piscícola muy interesante, algunas especies endémicas también, tanto de fauna como de botánica. Avui el dia es mostra brillant, assolellat i molt calorós, a pesar que ja fa unes setmanes que estem en la tardor. Les fulles dels arbres de ribera no acaben d'engroguir. Els primers passos els fixem pel llit pedregós del Bergantes. La ruta està molt ben senyalitzada amb les marques blanques i grogues d'un sender de xicoter recorregut. Simplement hem de seguir-les fins al final. El Bergantes és un riu típicament mediterrani amb un règim fluvial molt peculiar. Este, com la resta de cursos autòctons valencians, presenta un fort estiatge. Sobretot a l'estiu arriba a disminuir tant el cabal que es queda sense aigua superficial o amb un senzill pam d'aigua. Però el Bergantes buit és igualment un riu de vida. Al llarg del seu camí trobarem un esguí de nombrosos tolls on bull la vida aquàtica d'amfibis i peixos com els barbs i madrilles de l'Ebre. I el barb cua-roig. Fins i tot els indesitjables crans rojos americans aprofiten l'esplai del basalt. El traçat del Bergantes des del santuari de la Balma és un marejador traçat de siga-sagues amb continus meandres envoltats per una de les majors extensions de pi blanc de la geografia valenciana. A la vora del riu encara s'alcen majestuoses i llargueruides xopades que ombregen la sendera del caminant. Bien, Javier, ¿esta construcción qué es? Bueno, se llama Molino Vilar Vado y es una de las construcciones rurales tradicionales que había en el Bergantes, porque el Bergantes alojaba una industria textil bastante importante, usaban el agua del río para mover los batanes, para premazar los tejidos y, bueno, además había y todavía quedan restos de algunas masías que también usaban para moler trigo, las norias, el agua del río y también para el ganado. Para llevar el ganado. Y ahora lo siguiente es la pared de los buitres, ¿puede ser? Sí, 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 Cantal Badat. Nos vamos para allá a ver si hay suerte y vemos algún buitre y puede que hasta alguna cabra montés. A mig camí de l'inici de la ruta topem amb un dels paisatges més encisadors. Es tracta de les penyes del Cantal Badat, també conegudes com les Comteses. Estos monuments petris de gran bellesa són l'hàbitat d'una important colònia de voltors. Incluso mira, mira, por ahí los tienes. Ah, sí? Dos, además. Després d'hora i mitja arribem a l'únic punt d'aigua que ens trobarem en el camí. És la font del Cabeso que brolla amb ganes i fresca, a pesar que ha plogut poc per les caigudes del Bergantes. S'adollem la set provocada per esta calor estranya de tardor abans de continuar el trajecte.
Caminar per la vora del Bergantes és sempre entretingut perquè poques vegades trobarem el mateix riu. Bona part del seu atractiu es deu a la seva aparença canviant al llarg de l'any. Pot ser un riu de grans crescudes o un camí pedregós de còdols i bancs d'arena foradats per centenars de bassals. El paratge del Mesurador serveix justament per a comptar l'aigua del riu quan baixa crescut i previndre problemes. Des d'ací fins a la frontera amb Terol, ja fem el millor territori de les llúdries. Són animals esquius i difícils de vore, però almenys intentarem descobrir els seus rastres i senyals. Como vemos, aquí tenemos excrementos de nutria. Tiene bastantes restos de cangrejo americano, que es el más abundante aquí, aunque también hay autóctono. Y bueno, también come la enorme diversidad de peces que podemos encontrar en este río, ¿no? El barbo, trucha también. Y bueno, hay que decir que la nutria en el Bergantes tiene la mayor densidad de la Comunidad Valenciana. Esto dota al río de un valor fundamental, por el cual yo creo que debería protegerse como una zona de reserva para estos animales, ¿no? Després d'uns 6 quilòmetres de marxa, el final ja està a prop dels caminants. Al llarg del recorregut, hem hagut de canviar contínuament de vora. Uns ponts anomenats palanques ens han facilitat travessar el riu. Aquestes estructures de fusta són una altra prova de l'humor canviant del Bergantes. Les palanques estan ancorades a la roca amb cadenes per a evitar que una crescuda se les emporte aigües avall. Després d'uns 7 quilòmetres de ruta, 3 hores de camí i la companyia remorosa i constant del Bergantes polint les pedres del llit, albirem el final del trajecte. Un casalici en runes anomenat Mas del Xorrador. Però abans d'arribar, passem per una zona recreativa malauradament ubicada en territori de llúdries. Sort que és difícil localitzar-la des de la carretera pel bé dels carnívors salvatges. La frontera d'Aigua Viva està a un tir de pedra del Mas del Xorrador. Nosaltres, abans d'acomiadar-nos del riu i de la ruta, farem una ullada a les tres parets de pedra que les mans d'una enorme heura s'obstinen a sostindre. Se'n va el Bergantes cap a Terol perquè ha decidit regalar les aigües al Guadalop, un fill del Gran Ebre.